Els trabucaires de Cardedeu van donar el tret de sortida, mai més ben dit, a la carbonera de Cànoves perquè fes carbó. Aquest diumenge han encès la pila que durant dues setmanes convertirà la llenya del Montseny en carbó. La recuperació d'aquest ofici tradicional es fa gràcies també a la col·laboració de la gent jove del poble. Ara hauran de custodiar el foc durant 15 dies, dia i nit. Hi ha joves que ja fa anys que estan introduïts en tot això i que ja són experimentats, sobretot quan hi ha més risc de que hi hagi ensorraments a la nit, doncs ja s'hi queden aquí a vigilar per homes joves o dones que ja ho han fet altres vegades i que sabem que no hem de patir, no? Ara és el dia del hi-hi, ha-ha, no? Ara venen aquell picar de peus i aquelles nits dolentes, no?, de tapar forats i de menjar fum. L'objectiu és recuperar la manera tradicional de fer carbó en aquesta zona del Vallès.